Marta patix paraparèsia espàstica, una malaltia neurològica hereditària que provoca paràlisi. Li va ser detectada amb 11 anys. He tenido que ir adaptándome poco a poco según las circunstancias. Después, por los años, pues te van saliendo más cosas, tienes que ir pidiendo ayuda. Actualment viu al centre Maset de Frater de Castelló. Ha sigut una de les persones amb una alteració neurològica que ha parlat de la seva malaltia a l'alumnat d'infermeria de la Universitat Jaume I de Castelló. Una de les millors formes per a tractar aquest tema era que les pròpies associacions, que són les disposen dels recursos socials i faciliten tota la xarxa social d'aquests malalts una vegada aixen de la seva fase aguda de la malaltia, que ens conten la seva experiència i la seva forma de treballar. Les patologies neurològiques solen cronificar-se, així que és molt important que els professionals d'infermeria tinguin coneixements bàsics d'aquestes malalties i els recursos que hi ha. Una vegada aquesta malaltia passa a la fase aguda, comença una etapa nova, que és la fase crònica, i així entren a jugar un paper molt important les associacions. Moltes associacions sí que tenen personal d'infermeria, encara que no al 100%. Una vegada el pacient tornarà a la seva casa, va necessitar d'un seguiment des de l'atenció primària. Porque la verdad es que las personas suelen venir bastante confusas en qué pasos a seguir, dónde acudir, qué servicios necesito y... Considero que es muy necesario que desde enfermería, en este caso, ¿no?, se realicen las derivaciones a las entidades o a los organismos y recursos en general pertinentes, porque se puede hacer un tratamiento mucho más complementario y en definitiva, de calidad. A més de l'atenció professional, els afectats per patologies neurològiques troben també recolzament a altres persones amb la seva malaltia. El que repleguem són les necessitats i les demandes que fan les pròpies persones que assistissin al centre, l'atenció directa de lo que necessiten com a persones dependents, que necessiten ajuda per a les activitats de la vida diària, la formació i el creixement personal, perquè la gent està tan sumament afectada que no ens poden plantejar una integració laboral. El nostre lema és que les nostres capacitats superen les nostres limitacions. Tenim el programa del Centre de Dia en Castelló, tenim un programa que es diu CEPAP, que és gent que pensem que té unes limitacions. El que es fa és que es treballa perquè treballi en el seu entorn comunitari. Se va aprovar la primera estratègia de l'Àngelo adquirit en la Comunitat Valenciana, el qual un dels principals objectius és que hi hagi una coordinació sociosanitària. Recursos complementaris amb els que fer front al canvi de vida que suposa patir una alteració neurològica.